Hola, continuem amb les recomanacions per aquesta diada de Sant Jordi confinada. Mira, des de la biblioteca amb el Joan i l'Helena ens vam proposar fer més d'una recomanació i jo vaig triar una d'infantil, ja sabeu que m'agrada molt l'àrea infantil de la biblioteca, i després vaig voler fer alguna de les recomanacions d'adults del que estic llegint aquests dies. Però no m'he centrat només en un llibre, sinó que us en porto tres. Per una banda, una novel·la que estic a punt d'acabar, La lengua de los secretos, del basc Martín Abrisqueta, que va recomanar-me una usuària. De fet, fa vegades que ve a la biblioteca i em diu: "Què te l'has llegida? Què te l'has llegida?" Gràcies, Mònica, m'està encantant. És una novel·la que ens explica la guerra civil des de la perspectiva d'un nen de 10 anys, en Martínxo, de com la viu. Jo sóc una mica reticent a la novel·la històrica, però aquesta m'ha agradat molt. M'ha agradat molt perquè, tot i basar-se en fets reals, no centra només en temes històrics, sinó que centra més en els sentiments d'aquest infant, de com veu ell la guerra. Entremig, l'autor també explica la seva realitat, es va publicar el 2015, i barreja aquests dos períodes de temps, i la seva realitat actual de l'any 2000 ens explica com aquesta novel·la li ha servit com a canal per comunicar-se amb el seu pare, que és el protagonista de la novel·la, que és la persona que va viure aquell moment. També estic llegint un altre llibre que no tenim a la biblioteca i que just abans del confinament també em va donar un usuari, gràcies Juan, del Jorge Wagensberg, Las raíces triviales de lo fundamental. Sí que tenim la biografia d'aquest autor i un dels llibres que jo he recomanat a més d'un de vosaltres, que Solo se puede tener fe en la duda. Són llibres d'assaig i el que m'agrada precisament de l'autor és que ell és físic i dona una visió humanista de la ciència. I és fantàstic poder aprendre dels seus llibres. Són uns quants els que ja fa temps que veniu a la biblioteca i ens diu: "Ostres, es podria muntar un club de lectura, de novel·la, de llibre d'assaig, de llibre humanista sobre temes científics, per poder-hi reflexionar amb el que està passant en aquests moments, més que mai." Crec que aquest club té molta raó de ser i l'estem començant a definir. Una altra de les coses que us volia recomanar és el Ningú ens espera, del Manuel Boixolí. Aquest és un dels meus llibres preferits, el tenim a la biblioteca i em va agradar tant que me'l vaig comprar ja fa temps i estic fent una cosa aquests dies, que és la relectura. Manuel Boixolí és esforç, és intel·lecte, és saviesa, és ordre, és mètode, és tot condensat, però a més és una cosa que m'agrada molt, és estètica. Ell, a través d'aquest conjunt d'articles, busca la bellesa, amb algunes il·lustracions, com aquesta, perquè el llibre està fet per il·lustracions d'ell. Ell és escriptor, però també és pintor. Hem acabat de comprar la seva darrera novel·la, Ignot, i l'hem posat en el programa del Club de Lectura del 2021. Estem tancant tots els clubs de lectura, així tindrem feina adelantada. M'ha agradat molt, rellegint, en el seu capítol, en el seu article Fer neteja, que diu: "De les conseqüències d'una crisi, la que menys em disgusta és l'obligació de fer neteja i de repensar-ho tot." I de repensar-ho tot. No sé què deveu estar llegint, però espero que ens ho expliqueu a la tornada, perquè tots puguem aprendre molt uns dels altres i puguem compartir. Fins llavors, una abraçada i un petó gegant. Bona diada de Sant Jordi.